Gràcies, Isabel. Deianita reobrí el clàssic Molino de Barcelona i avui hem volgut acostar-nos a l'únic local dedicat al Music Hall a la Comunitat Valenciana. Està a Benidorm. Fa 33 anys s'obria el teló el nostre Molino. El Benidorm Palace es convertia en l'epicentre del cabaret a la Comunitat Valenciana. Era l'estiu de 1977. Aquí vemos a la gentil Marisol que ha sabido elegir lugar para su veraneo. Benidorm creixia com a capital del turisme, mentre els artistes omplien esta sala de festes. Julio Iglesias va ser una de les primeres estrelles, però no l'única. El Benidorm Palace va ser la cuna de tots Lola Flores, Pantoja, Camilo VI, Moncho Borrajo... L'única sala que havia, de 1.500 persones, que és el que caben, no hi ha ni en Espanya més sales com esta. Ja. Però el 1990 el Molino Valencià perillà, un hipermercat comprà els terrenys. Imagina't aquesta sala així, plena de melons bueno, no vull ni pensar meu. Entre nosaltres el van alquilar en l'any 90. Amb els anys ha canviat el seu exterior, però per dins continua l'essència. El Music Hall reviu cada nit al Benidorm Palace. I posem el punt final a este temps de notícies, com no podia ser d'una altra forma.